Ei, tios. Home, Santi Millán, Santi, què tal, com estàs? Digue'm una cosa, tio. José, una coseta. El que vaig dir del pitch empat, ja ho has fet o no, tio? No, és que em pensava que aniríem junts, tio. Si no em dius res... Pues mira que ja tardes, ja tardes, tio. Escolta'm. Quan hi hem d'anar, tio? Quan vulguis, només t'has d'apuntar. No cal tanta teatralització per la falca en qüestió. Podem anar més directe al gra. Endavant. Pues escolta'm, José, el que havíem parlat, deixeu. Escolta'm, 1000 classes gratis. Aquí al final farem la riera per fer la falca de pitch empat. Endavant, sisplau. No t'ha fet gràcia. Pensava que diria... No t'agrada així Veig que va agafant teatralitzat? una connotació que al final hi entraran 6 personatges per parlar de la possibilitat de prendre classes de pitch empat al milclassesgratis.cat. Em caldria generar un dramàtic de TV3. Endavant. Ara estàs... Per què no fas el Llongueres? Fes el Llongueres. Sí, per acabar d'afegir-ho. Vols fer-ho, què? Escolta'm. No. Sí, home, sí. Lluís, escolta'm. Escolta'm una cosa. Lluís, Llongueres, tio... Podem anar Sí, home, al sí. tema en qüestió? La gent que vulgui fer bo, un esport superxulo, Avui que t'ho sí, passes de puta mare, que estàs allà perro, de no, llibre i perro. de més, sí, està arreglat. 1000 classes gratis. Ara, Cat, anem al que interessa. us apunteu tu i un acompanyant, i veure. escolta'm, la primera classe gratuïta de veure. pitch amb... Y la clapé y un Doberman, porque son como hermanos gemelos. Vaya dos... I això que avui li donen el premi... Sí, Imagina't. Veritat. Imagínate, Està Què empatat. diràs quan surtis? Imagina't sense premi. morder a la gente como Pitbull. Está Pitbull hoy. Que, por cierto, os dan un premio por una utopía. Oye, felicidades. No t'hem demanat l'opinió sobre el premi No, no. ni sobre res. Un premio por una utopía, Tio, 1000classesgratis.cat. Ho porto dient, tu fa 5 T'has minuts. salvat de que ara mateix et rodolés el cap fins demà. Pots acabar ja la falca? Sí, home, ja t'ho he dit, 1000classesgratis.cat. T'us apunteu Però quin personatge estàs fent ara? Perquè com que em vols És fer el tants... Santi, és és el el Santi. Santi. Hòstia, Va. no. Home, que no ho veus. Que no ho veus? Estàs fatal, És que el clava. Molt bé.